Bona nit. Hi ha poques persones que entenguin tant d'handbol com el protagonista d'avui. És en Miquel Roca Mas, històric del balonmano granollers i actual vicepresident de la Federació Internacional d'aquest esport. De fet, recentment l'han guardonat amb el màxim mèrit esportiu i qualificat com la persona més influent de l'estat en el món de l'handbol. La seva vida és un recorregut per l'evolució d'un esport que a Granollers mou masses. Ens ha citat al casino d'aquesta ciutat, on conversem a poques hores d'agafar un vol amb la selecció nacional. Ara mateix no s'imagina estar a cap altre lloc. Senyor Miquel Roca, què tal? Molt bé. Gràcies per esperar-nos aquí. Segui, segui. Senyor Miquel Roca, vostè, estem al casino de Granollers. Ve sovint aquí, en el casino? Hi venia més abans. Ara estic molt a fora de Granollers, no hi vinc gaire, però tinc molt bona amistat amb els del Trull, amb el Delfí, i això fa que sigui un escenari bonic per mi aquí. M'agradaria, primer de tot, fer referència a un acte molt destacat que ha tingut lloc aquest any. Vostè, aquest 13 de gener, si no tinc mal entès, va rebre la màxima distinció que pot rebre una persona en el món de l'esport, que és la Reial Ordre al Mèrit Esportiu. Vostè se sent especialment orgullós d'alguna cosa al llarg de tota la seva trajectòria que l'hagi fet mereixedor d'aquesta distinció? Bueno, aquesta és una distinció que es dona en tres categories: bronze, plata i or. Jo la tenia de bronze des de deu fer 7 o 8 anys, però com que he continuat treballant en pro de l'handbol, no solament nacional, també internacional, el Consell Superior d'Esports va considerar, amb l'aport de la Federació Espanyola de Balonmano, va considerar que era mereixedor d'aquesta distinció en el grau més alt, és a dir, en la categoria d'or. I sí, és cert, me la van donar el dia 13 a Madrid, arrel d'un acte, va ser molt emotiu, perquè la de bronzo me l'havien donat en presència, llavors les donaven totes juntes, i llavors això va ser un escenari en el mateix Consell Superior d'Esports, però amb la presència de 60 o 70 medallistes, els que corresponien per aquell any. Aquí me la van donar exclusivament a mi, no van repartir cap altra. Me la van donar amb la meva gent, amb la gent de l'handbol, i evidentment això et dona un altre caràcter, no solament una, com diria jo, em donava un confort total de saber que estava voltat de gent que coneixia la meva trajectòria. De fet, a vostè l'han qualificat, i no exagero, com la persona més influent de l'estat en l'àmbit internacional, en el món de l'handbol. En què influeix Miquel Roca? En què pot influir? Bueno, a veure, aquesta catalogació està basada en que jo sóc el número 2 de la Federació Internacional d'Handbol. Llavors, siguent el número 2 i siguent el número 1 un egipci, no solament podrien dir que sóc la persona més important d'Espanya, sinó d'Europa, si consideres que el doctor Hassan Mustafa, que m'ha ajudat molt, i tot ho tinc de dir, és un bon amic, però m'ha donat tota la confiança, el que m'ha portat a poder fer moltes coses que sense el suport de la Federació Internacional no els hagués pogut fer. Hi ha coses amb la seva influència que encara avui voldria canviar? I tant, i tant. Sempre es pot canviar. O sigui, s'ha de millorar en molts aspectes. Vull dir, no voldria assenyalar-ne cap com a un punt crític, però l'handbol ha evolucionat molt ràpidament i positivament en molts països d'Europa, inclús d'Amèrica i d'Àsia. Tinguem en compte l'èxit que ha tingut Qatar, que ha sigut una sorpresa molt important aconseguir un barem tan alt. És evident que tenen un entrenador de primeríssima categoria, amb el Valero Rivera, però, evidentment, dintre de l'àmbit internacional, jo m'he ocupat durant els 8 o 10 últims anys, m'he ocupat d'Amèrica, i s'ha fet un gran progrés, de tal manera que Brasil i Argentina es poden considerar
d'un nivell semblant en els equips europeus. Segons vostè, a quin país es juga, per tant, el millor en bola en l'actualitat? Per mi, la millor lliga és l'alemana, perquè compta amb molts cracs que no són alemans, però el desenvolupament de la idea d'en bola en un aspecte global, jo crec que el model és França. França, no podem oblidar que ha estat campiona sènior, júnior i juvenil, amb homes, amb dones, estan una mica en un nivell una mica inferior, però estan competint sempre pels primers llocs. És a dir, l'educació, diguem-ne, integral en el món de l'handbol que es fa a França és modèlica. El món de l'handbol ha evolucionat molt i molt de pressa. Creu que ha evolucionat a millor o a pitjor? I ara em centro, per exemple, en la Lliga Sobal, perquè és estrany, que, és a dir, normalment la secció del Barça acaba sent sempre la preferida per emportar-se la Lliga. No s'ha perdut una mica d'emoció en aquest sentit? Sí, però bueno, hem de matisar diverses coses aquí. La primera, l'handbol ha progressat molt en el joc. El joc actualment és molt més ràpid que abans i això és una cosa que anima molt més les televisions i els espectadors per veure partits d'handbol. El problema d'Espanya és un problema que està molt íntimament relacionat amb temes econòmics. És a dir, els millors jugadors espanyols no troben la deguda compensació que els donen en països estrangers. Això ho tenim, i els jugadors i entrenadors, perquè en tenim una colla de bons entrenadors, els que en el meu temps a Sobal estaven entrenant tots en la Lliga Sobal, i on havíem lograt, mercè a una sèrie de decisions en les que la Federació Espanyola i el mateix Sobal va ajudar, vam tenir una lliga molt competitiva a l'extrem que hi havia, abans de començar, durant dues o tres temporades abans de començar, hi havia quatre o cinc equips que podien ser campions. Això és el que dona emoció, això és el que dona espectadors, això és el que dona interès per part de la televisió. I aquí, el marxar els jugadors i quedar-se només amb un pressupost adequat al Futbol Club Barcelona, això ha fet la gran diferència. És a dir, el Barcelona té molt millor equip, però el Barcelona competeix en la Lliga Sobal perquè és un títol i perquè és la competició nacional i perquè és la millor competició nacional, però el Barcelona té altres mires també amb la Superglobe, el Campionat del Món de Clubs, doncs diguem-ne, i sobretot amb la Champions League, on cada any estan lluitant per ser un dels equips que juguen la final fort a Colònia. Els objectius del Barcelona, sense desmereixer la Lliga Sobal, estan molt centrats en les competicions internacionals. La raó és que per tenir un equip que pugui competir a nivell internacional necessiten tenir els jugadors que tenen, cosa que els altres equips, començant pel Naturhaus o pel Granollers o el Cangas, que és una de les sorpreses d'aquest any, no poden tenir perquè no tenen pressupost per poder tenir jugadors d'aquest nivell. Senyor Roca, abans de seguir l'entrevista, vull canviar de sala, perquè hi ha una sala on vostè fa relativament poc va viure un acte també emotiu, a banda del que ha viscut aquest any. Li sembla? Anem cap aquí? Imagino que ja sap quina sala vull dir. Sí. Aquí li van dedicar un homenatge a vostè i al Pepe Vilà, que va ser el primer entrenador del Frec amb la Balomana. Va ser el meu entrenador, també. M'ha parlat que el d'aquest any ha estat un moment emotiu. Aquest també ho devia ser. Sí, sí, ho va ser-ho perquè... Ho va ser-ho perquè, i t'ho confessaré de veritat, vull dir, a mi me n'han fet d'honors. És a dir, en el lloc que estic, pots considerar demà me'n vaig a Polònia, em vindran a buscar a l'aeroport, un cotxe, per aquí i per allà. Però el Pepe Vilà ha fet molt, però molt, per l'handbol aquí a Granollers. I és una persona que li falta donar-li alguna cosa. És a dir, ha fet tant per l'Olomano Granollers, perquè va ser un dels promotors, va ser un dels primers, i va ser un excepcional entrenador, en el que l'aspecte psicològic era fonamental, i per això vam lograr també tants títols.
De fet, vostè el va substituir. Sí. El vaig substituir perquè ell se'n va anar entrenant a Barcelona. Devia ser un repte en aquella època de proporcions titàniques. Terrible, terrible. Va ser un terrible. I, a més, malauradament, i contra la meva voluntat, va ser al llarg d'una mateixa temporada. És a dir, que jo vaig ser entrenador a la temporada 69-70, per tant, uns quants anys. L'últim partit de Lliga, quan el Granollers ja era campió, i el mèrit era del Pepe, absolutament, i després vam anar a jugar una Copa del Rei a Càdiz, i me'n recordo molt bé que la vàrem guanyar, i que el primer que vaig fer va ser telefonar al Pepe i dir-li aquest títol és teu. Juntament amb ell, de fet, hem d'explicar per què els van fer aquest homenatge, a banda d'haver estat els pioners, aquí els van reconèixer el rècord d'haver aconseguit 72 partits sense perdre. Un rècord que han hagut de passar més de 40 anys fins que la secció del Futbol Club Barcelona ha batut ara aquest rècord. En el pla personal, a vostè li ha importat que aquest rècord hagi canviat de mans? No, no, perquè en principi és molt pràctic i penso que els rècords són per batre'ls. És a dir, tots els rècords, pensa amb un número de gols, amb un número de punts en bàsquet, amb un rècord d'un senyor que corre o que salta, tot l'ànim dels altres és poder batre aquest rècord. S'han tardat molts anys, les circumstàncies són molt diferents, però vull dir, el que ha fet el Barça i guanyar cada setmana té molt mèrit, i això s'ha de reconèixer, perquè com a antic entrenador reconec que el que costa més és mentalitzar amb uns jugadors que quan en el partit ja, abans de començar-lo, teòricament ja el tens guanyat. I llavors, vull dir, això dona una deixadesa per part dels jugadors o la falta d'esperit, i evidentment el paper de l'entrenador és molt important per aconseguir que es vagin superant tots els obstacles. Però, a més, i parlant del Barcelona, a més, no oblidem que el gran objectiu del Barcelona, no vull dir que no sigui guanyar la Lliga Sobal, ni guanyar tant número de partits, però el Barcelona s'estima més anar a la Final Four i guanyar-la que qualsevol altra cosa, perquè aquest és el seu repte real anual. Per sumar Granollers, i aquesta ciutat destaca sobretot perquè de totes les poblacions catalanes es troba entre les primeres, si no la primera, en quant a tradició, amb l'handbol. Per què, creu vostè, què atribueix que aquí a Granollers la gent s'ha enamorat tant d'aquest esport, vostè entre ells? Sí. Bé, jo crec que això és bastant fàcil d'entendre. Granollers ha tingut sempre una bona base. Ha tingut moltes escoles, hi ha molta gent de Granollers que ha jugat handbol. És a dir, això fa que aquesta tradició, quan dius una ciutat, que no sigui Barcelona, evidentment, on es juga a bàsquet, Badalona, on es juga amb el Granollers, on es juga a hoquei, a Reus. És a dir, la característica de Granollers ha sigut continuar treballant aquesta forma d'escola de tal manera que hi ha molts jugadors que s'han fet a Granollers, o que han nascut a Granollers, o que han desenvolupat la seva tasca a Granollers i que després han saltat amb altres equips. Aquesta tasca formativa del voleibol de Granollers, de l'handbol de Granollers, és una de les característiques que no es pot perdre mai. Vostè encara va al Palau d'Esports? Sí, però com a aficionat? Poquet. Poquet, menys del que voldria. A veure, jo soc patró de la Fundació, també, del voleibol de Granollers. Llavors tinc la sort que a través dels e-mails em comuniquen quan juguen, perquè si no, moltes vegades és bastant difícil saber quan juguen, perquè els horaris són tan dispersos que em costa una mica. Però estic molt fora d'aquí, fora d'Espanya, i aleshores se'm fa difícil. Però aquest any ja he vist 3 o 4 partits, vull dir que està força bé, i normalment si estic aquí hi vaig. I li agrada l'ambient que hi ha a les graderies? No. Voldria veure'l més ple. Home, i tant. I sobretot quan penso que, ara per exemple, l'europeu de Polònia, jo he vist els partits per televisió i avui he estat parlant amb ells a l'hora de dinar amb el secretari general de la Federació Polaca i em diu que han vengut en la fase preliminar 200.000 entrades.
Esclar. Caram. Llavors dius, bueno, i veus els pavellons, i veus els pavellons que estan plens, encara que no jugui Polònia. Sí, és un hàndicap aquí a Granollers que poder perquè ja en sabem massa d'handbol, poder perquè el pavelló és massa gran per una ciutat com Granollers, que està clar, pràcticament el 10% de la població hauria d'anar a Balomana per omplir el pavelló. Si tenim 40 o 45.000 habitants i tenim un pavelló de 4.000, 5.000... 60.000, ara em sembla. Sí, però és igual. És a dir, no pots esperar que el 7 o 8% de la població vagi a veure Balomana. Vull dir, clar, si parlem del futbol de Barcelona, parlem no solament dels del Barça, parlem de tot l'entorn i el que suposa el Barça, però la ciutat té 4 milions d'habitants. Vull dir que, aleshores, hi ha una proporció que nosaltres, si tinguéssim un pavelló de 2.000 persones, estaríem ple sempre. Molt bé. Senyor Miquel Roca, moltes gràcies i li deixo que vagi a acabar de fer les maletes per aquest viatge amb la selecció cap a Polònia. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Fins la propera. Acabem aquí el Perfils d'avui. Tornem la setmana vinent, com sempre, dimarts, a 2:15 del vespre, amb un nou protagonista. Gràcies per ser-hi. Fins aviat.